Diversos equipaments i bars d'Horta-Guinardó ofereixen una combinació de tapa i consumició per 2,50 € amb actuacions musicals i altres activitats vinculades al món del jazz. Es tracta de la iniciativa cultural Jazz Tast, que arriba a la 7ª edició. Una de les activitats programades ha estat el Cercatapes musical, una ruta per 4 bars del Carmel amb les actuacions dels conjunts Alcalá Trio, Club Barcelona, Helena Camps i Raipaz i Pausa Jazz Trio. Apropar una mica la música jazz al barri del Carmel, perquè creiem que és una música que a vegades no és prou escoltada i que transmet un ritme i unes sensacions molt bones, i que hi ha uns grups de música al districte i escoles que potencien aquest estil de música, el jazz. Els assistents que han fet la ruta pels 4 bars participaran al sorteig d'un sopar i un concert per a 2 persones que es farà l'últim dia del Jazz Tast. El cicle clourà amb 2 recitals més a la Sala Polivalent de Montbau i a la Biblioteca del Carmel.